L'afectació del canvi climàtic a Catalunya, la més important serà la menor disponibilitat en el futur de recursos hídrics, per dos motius. Per un costat, perquè plourà a nivell anual menys, o també plourà d'una manera diferent, és a dir, plourà més sobtadament, i després perquè consumirem més aigua, utilitzarem més aigua, tindrem més necessitats d'aigua, i també perquè els desenvolupaments del bosc, els abandonaments de terres de conreu produeixen que es retingui més a les capçaleres dels rius aigua, no? I per tant aquests rius transportaran en les seves conques menys aigua. Aquesta és una de les afectacions generals que s'albiren que hi pot haver-hi per Catalunya, però després n'hi haurà d'específiques, depenent de la zona dels territoris, que poden arribar a ser també importants. Per exemple, totes les costes baixes, els deltes, no? Doncs l'ascens del nivell del mar, que es manifestarà potser no estrictament en una escala de 10 anys, sinó en escales més llargues, perquè al mar li costa reaccionar, però totes les costes baixes, l'ascens del nivell del mar, produirà dues coses: que la falca salina penetri més i, per tant, els recursos hídrics que estiguin en aquella franja tindran menys qualitat, i després que en episodis com es produeixen, sobretot a la tardor, però també a la primavera, de tempestes fortes, l'erosió que es produeixi en les regions costaneres sigui més important. La importància de l'actuació local. Els actors del canvi climàtic hi ha moltes escales diferents. Hi ha escales que els ciutadans no controlem i hi ha escales que controlem, no? Però en general jo diria que no hi ha receptes específiques pel canvi climàtic, sinó que les receptes que s'han de fer o les accions que s'han de fer són accions d'una bona gestió ambiental, una bona gestió ambiental a nivell d'estalvi de recursos, una bona gestió ambiental a nivell d'on venen aquests recursos, de recursos de proximitat, i per tant, totes aquestes accions, que a nivell local se'n poden fer moltes, molt variades, i no totes homogèniament a tot arreu, sinó cadascú en funció de les seves especificitats, doncs contribuiran a una bona gestió ambiental i al canvi climàtic també en general. És a dir, per tant, receptes locals específiques pel canvi climàtic no n'hi ha, sinó que és una recomanació de bona gestió ambiental dels recursos.